El sol i el núvol de Gianni Rodari. El sol viatjava pel cel, alegre i triomfant en el seu carro de foc, llançant els seus raigs a tort i a dret, cosa que provocava la indignació d'un núvol d'un humor tempestuós que remugava. «Malgastador, mà foradada, llença, llença tots els teus raigs, ja ho veuràs ja quants te'n quedaran al capdavall». A les vinyes, cada gotim de raïm que madurava als ceps robava un raig per minut o fins i tot dos. No hi havia ni un bri d'herba, ni una aranya, ni una flor, ni una gota d'aigua que no fes el mateix. «Ves fent, que tots t'empispin, ja veuràs com t'ho agrairan, quan ja no tindràs res més per deixar-te pispar». El sol continuava alegrement el seu viatge, regalant els seus raigs per milers, per milions, sense comptar-los tan sols. Només al capvespre va comptar els raigs que li quedaven. Però fixa-t'hi, no li'n faltava ni un. El núvol, de la sorpresa, es va desfer en una pedregada i el sol es va capbussar alegrement al mar.